cultural, vital, geogràfic, de l'institut social i econòmic. I la distància em fa tocar. Des d'aquí, si es veu com formiguetes insignificants, fàcils d'esclafar. Deu ser aquesta la perspectiva dels poderosos. Però, ai, les passions, els sentiments, són vidriosos, fàcils de cridar, fràgils. Què és el que et pot fer trencar, senyor Caldo? Senyor Caldo! Senyor Caldo! Ha estat una nit formidable. Monstre de seu impudi, què et passa? Vas dir que no ho tornaries a fer. Pussi l'ànima, pussi l'ànima, pussi l'ànima, pussi l'ànima. Has de marxar. Això que has fet no està bé. No ens tornarem a veure mai més. Perdó, senyor Caldo. No es tornarà a repetir. Marxa. Adéu. Sé que em tornaràs a fer cridar. Viciós incansable. Dissimula, dissimula, dissimula. Pobret que li hagi tocat viure en aquest temps. Què, princeses, precioses? Com ha anat això? Veniu aquí! Ai. Què expliquen els ratos? Hem jugat amb la iaia. Hem jugat molt, molt i molt. Les princeses ens hem retirat. Però estan més guapes. Oh, que bé. I també ens ha fet publicitat. Amb trufos al forn. Boníssim. Boníssim, boníssim, boníssim. Que bo. A tu t'agrada el conill, papa? Sí, no. Em pensava que vindríeu més tard. Jo sí. Has sortit? Sí! Vam faltar. Jo també us he trobat molt a faltar, les meves nenes. D'acord. Després ens expliques aquella història del cavaller Jordi el Drac. Sí, d'aquella princesa tan maca. A més, un cavaller, és un cert. Va, nen, però és un cavaller. No, és un cert. Però si té una espasa molt grossa. I si té una espasa molt grossa vol dir que és un cavaller. Però és un cert amb espasa. Però si té una armadura. És un cert amb armadura. És un cavaller. Un cert. Cavaller. Cert. Cavaller. Encara no sé com ens han sortit tant. Perquè quan s'ha de la comunitat, és molt bé. Va. Va, demano que el portes que t'ho fiquen una cosa. Ara. Un relax. I disfruta del que et faré. Ara. Ramona, Ramona, Ramona! Ara, Ramona! Ves en favor. Ara no. A més, hi ha les nenes a baix. I si pugen? No vull ser responsable d'una escena que les pugui traumatitzar de per mi. Ai, Josep, no siguis tan dramàtic. No n'hi ha per tants. Fa molts mesos que em refuses. De nit perquè estàs cansat. De dia perquè les nenes volten per casa. La veritat no t'enteu. Vaig pensar que si me n'anava a casa de la meva mare uns dies em trobaries a faltar i potser em tornaries a tenir ganes. Estic passant una mala època. Tinc massa coses, ja ho saps. A vegades crec que no penses prou amb nosaltres. Collons, només tens dues filles. T'has parat a pensar què els passaria a les teves nenes si un dia no hi fossis? No tens cap fill que continuï el teu llinatge. Les nenes no seran mai nenes. Ara ho entenc. És amb tu amb qui penses quan et fas l'ofesta. No amb mi ni amb les nenes. L'únic que vol és assegurar-te la comunitat del meu cognom. Quina baixesa més miserable. I a sobre vens aquí i em fas el teatret per fer-me sentir culpable. Marxa del meu davant! Marxa, et dic! Necessito estar sol! Ah! D'acord, seré baix. Però que sàpigues que t'estimo tot el que del meu cor. Vale, ja parlarem. Aconseguiré que em faci un fill encara que me l'hagi d'encentrar jo mateixa. Tinc els meus metes. No penso ser pobre la resta dels meus dies. Això ja passa de mira. Jo no ho puc controlar. Només puc pensar... Ah, és agònic!
estic malalt i no tinc remei. A més, ella té raó. El més normal seria tenir un fill perquè continués amb el meu llibre. Sempre ha sigut així i així ha de ser. Només hi ha una solució. He d'anar a veure la Ricarda. Ricarda, quan es pongui el sol, et vindré a veure. Ricarda. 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 Ricarda.